Nou cas de violència masclista a les Illes. Un home ha matat a cops la seva dona a Palma. L'assassinat s'ha produït en un pis de la barriada de Sant Cotoner. Fins allà hi anem en directe. Marina Heredero, bon dia, què és el que ha passat? Bon dia. A les 10 del matí donava l'avís la filla de la víctima, alertada perquè sa mare no li agafava el telèfon. En arribar aquí, els agents de la Policia Nacional ja s'han trobat el cos de la víctima sense vida. També hi era el presumpte agressor. Estava ferit. S'hauria, ens asseguren fonts policials, intentat autolesionar després de matar la víctima de 56 anys a cops. Segons els conveïnats, el pis era propietat d'ell, però hi vivia ella des de feia un parell de mesos. Aquesta és la sisena víctima de violència de gènere a les Illes Balears en el cadum de 2016. Els fets han tingut lloc al carrer Margarita Xirgu, situat a la barriada de Son Cotoner de Palma. La filla de la víctima és qui ha telefonat a la Policia Nacional de vers les 10 del matí per dir que no podia localitzar sa mare. Una patrulla s'ha dirigit al domicili de la dona i ha trobat el seu cos i al costat un home de 50 anys ferit, però fora de perill. Tot apunta que l'home s'hauria intentat suïcidar després de matar presumptament la dona, pegant-li cops al cap amb un objecte contundent. La policia l'ha detengut. Fins al lloc dels fets s'hi han desplaçat agents del grup d'homicidis i la policia científica per recollir proves i determinar les causes de la mort. El succés s'ha commocionat els veïns. Per part seva, la portaveu del govern, Pilar Costa, ha dit que el govern està recabant informació respecte al cas, però ha dit que tot apunta que és un nou cas de violència de gènere. Lamentar profundament la mort d'aquesta dona, la sisena ja en el que va d'any aquí a les Illes Balears, una dona que té tres fills i que sembla ser que presumptament ha estat assassinada per el seu company o la seva parella. La policia no té constància que la dona hagués denunciat prèviament per violència de gènere al presumpte agressor, de qui era parella des de feia uns mesos.